mi parte hemos aprendido dinámicas de trabajo en equipo, saber comprenderse con otras personas y poder hacer cosas entre más de una gente que... O sea, normalmente alguna cosa que no se podría hacer solo y siempre sabes que tienes a otras personas que te pueden respaldar para hacer una tarea que és difícil. Sí, també aprens a gestionar tant temps com recursos, perquè en el cas en què els distribuïdors o qualsevol cosa que vulguis muntar no et sigui favorable, has d'aprendre a fer les activitats amb el poc que puguis arribar a tenir. També que, a part de tot això que vas jugant i vas aprenent, coneixes un piló de gent. Som moltíssima gent en el col·lectiu, a tots ens agrada més o menys el mateix i acabes coneixent un piló de gent, acabes fent un piló d'amics. Sobretot quan arribes al primer any, tenir això ajuda moltíssim, perquè hi ha gent de totes les facultats, de tota la universitat, hi ha gent de fora de la universitat, hi ha gent que ja ha acabat els estudis i està treballant, hi ha gent que està estudiant a altres universitats.